delegada del govern a les Illes Balears. Diu que farà feina per recuperar la dignitat i decència que no s'hauria d'haver perdut mai. No ha aclarit encara si retirarà els recursos que havia presentat la seva antecessora, Maria Salom, però assegura que no farà res contra els interessos dels ciutadans. Bon vespre. Han tornat a tancar els quiròfans de Can Misses. No hi ha mosques, ara el que hi han trobat són fongs. Avui havien d'estar operatius, els acabaven de segellar, però el Servei de Microbiologia hi ha detectat fongs, així que de moment no hi podran fer cap operació. Demà hauran de traslladar dos pacients a Mallorca. Accident laboral a Palma. Un jove de només 19 anys està ferit greu. Ha caigut mentre feia feina en aquest edifici en obres. L'han traslladat a Son Espases i ha ingressat a l'UCI. I sospiten que Jane Barton podria ser a Menorca. És la doctora britànica acusada d'escurçar la vida a 450 pacients en un hospital d'Anglaterra. Utilitzava opiacis i forts analgèsics que provocaren la mort prematura de centenars de persones, segons un informe que ha fet públic avui el govern de Theresa May. I finalment han trobat la serp pitó que cercaven a Llucmajor. Es posible saltar, yo busco esta mañana, pero sus horas y... La mare del propietari assegurava que havia fugit. Ha alertat la policia local, que ha demanat col·laboració ciutadana per trobar-la, però hores després ha aparegut al jardí de la casa. No és la primera vegada que s'extravia una serp d'aquest tipus a Balears. Fa dos anys, un operari de Maia va trobar aquest exemplar dins un contenidor Can Pastilla. El pla de mobilitat projecta un tren a Llucmajor i un tramvia a Palma. Per als pròxims 8 anys s'inclou també fer arribar el metro fins a l'Hospital de Son Espases. I el govern ofereix l'antic convent de Son Rapinya per allotjar fins a 25 immigrants de l'Aquarius. L'ha allogat a la Congregació de les Germanes de la Caritat per 6.800 euros al mes. El vaixell ha abandonat avui València. Poden coincidir a Wimbledon. De moment, però, avui han coincidit a Santa Ponsa. Maria Mayans, bon vespre. Molt bon vespre. Rafael Nadal i Jaume Monant han entrenat junts avui i demà poden repetir, poden tornar a fer-ho. El manacorí ja té la plaça assegurada al quadre final de Wimbledon. El de Santanyí serà de guanyar la setmana que ve a la fase classificatòria. La imatge de l'entrenament ha estat aquesta. Rafael Nadal s'ha fet mal al turmell esquerre i ha necessitat una bona estona per recuperar-se. Finalment, ha pogut continuar sense problemes. A l'altre costat de la xarxa, Jaume Monà ha rebut els consells del número 2 del món. Tot un luxe, segons ell mateix, ens ha reconegut. A Madrid ha estat dia de festa per dues estrelles de l'esport balear. Rudi Fernández i Sergi Llull han celebrat el títol de la Lliga ACB, aconseguit ahir vespre a la pista del Baskonia. Les entrades a Inca s'han col·lapsat avui a hora baixa i això que havien reforçat el servei de trens, tots pel concert més multitudinari celebrat durant els darrers anys a la capital del reggae. I han fet cua des de les 7 del matí per assistir al concert de la gira OT i ara mateix milers de persones accedeixen al pavelló poliesportiu Mateu Canyelles d'Inca. Tot d'una i anirem en directe. I darreres hores de primavera en temps tranquil. Sí, avui ha estat el darrer dia sencer de la primavera, un dia que ha vingut marcat per les temperatures ben altes. De fet, hem arribat fins als 33 graus amb bastant de sol. Demà comença l'estiu a migdia i també ho farà en temps bastant tranquil.